Sazumili, Itambay, Napa Rafi Miki. Salati Montuiri, Barbado Rita, Tatus Espetor de Vedres, y sobre todo, Tatus Montuiri, de Montuiredes, por el Barrio Festes. Estudiantina Mallorca. Som una agrupació feta de músics i de tunos, que pertany a diferents tunes. Ens han cridat per venir a fer cançons nadalenses i aquí som per tothom, per donar-nos alegria, que dona sempre la tuna, l'estudiantina i la música. I molt han col·laborat per venir a fer una sonata de música, cantar llancico i la més, i animar un poc la festa. Passejar un poc per aquest carrer, saltar d'aquí més i seguirem cantant. Som a Nadal,